Bon dia de nou. Després del Momento Inútil, torna la ràdio aquí una altra vegada, un altre programa. Ara és Barcelona es dona. Ara falta aquí a la taula, que en breu s'integra l'Helena. Aquí us parla el Sergio, de Ràdio Tena del Clot. I bueno, ara començarem el programa amb una entrevista a l'Escola d'Adults de Sant Feliu. Què tal? Com esteu? Doncs bé, és a dir. Bé. Primera vegada a la ràdio, vosaltres? Sí. Jo sí. Sí, us estreneu a la ràdio? Sí. Una estrena por todo lo alto, aquí a les Rambles de Barcelona, un lloc que, bueno, vosaltres entenc que sou de Sant Feliu, no? Bueno, som d'Hospitalet, del barri de CCA Sant Feliu, o no? Sí. I sí. Molt bé. Doncs, Dora, expliqueu-nos una mica el projecte de l'Escola d'Adults, com va néixer. Bé, us explicarem, diguéssim, els tipus d'ensenyaments que tenim per les necessitats que hi ha. A veure, tenim uns ensenyaments inicials i de formació bàsica i després tenim uns ensenyaments que són transprofessionals, o sigui, no van tan adreçats a una professió. Els ensenyaments inicials tenim llengua catalana amb 3 nivells que també tenen una titulació quan s'acaben, la titulació dintre del marc europeu comú de referència, i correspondrien a la 1, la 2 i la 3, serien 3 cursos diferents. Això per llengua catalana i també per qui vol fer llengua castellana. Després tenim també formació instrumental, que també té un certificat de formació instrumental. O sigui, feu escola de música, la gent pot anar a aprendre instruments. No exactament, instrumental vol dir les matèries principals. Matemàtiques... Que són instrument per adquirir d'altres coneixements. Vale. Seria la llengua, anglesa, catalana, castellana, matemàtiques i socials i naturals. Molt bé. I bé, i després hi ha qui vol treure's l'ESO, per dir-ho d'alguna manera, el graduat d'educació secundària, que hi ha 2 nivells, el GES1 i el GES2. I vosaltres, clar, sou una escola que habitualment és presencial, sempre és presencial, i hem passat per una pandèmia, encara estem sortint, sembla, no? Però encara estem. Com us ha afectat aquesta pandèmia a l'activitat normal i habitual del vostre centre? Bueno, d'experiència com a centre, com totes les escoles, parlo de l'any passat i poden haver-hi grups confinats, ara no és el cas, tot sembla més relaxat, i en el cas que hi havia, doncs, no ho sé, un grup confinat, hi havia alguna mena de brot, doncs el que s'havia de fer és buscar una miqueta l'equilibri entre la presencialitat, la distància, i així ho hem anat trampejant des de setembre de l'any passat. He de dir que jo soc nou a l'escola, és a dir, això és l'experiència d'una altra escola, però podríem preguntar gent de secundària, d'adults, de primària i tots, una miqueta això. No us he preguntat, però vosaltres sou professors, alumnes? Nosaltres som professors. Professors. Sí. Sí, bé, perdona, acabo un moment. Després hi ha l'ensenyament transprofessional, que és la gent que està a casa i que té ganes d'aprendre informàtica, anglès, i llavors també tenen la possibilitat d'adquirir aquests coneixements a la nostra escola. Hi ha 3 nivells d'anglès, amb titulació també dintre del marc europeu, A2-1 i A2-2, en cas de l'anglès, i de la competència digital. Doncs això ens demanen per desenvolupar-se dintre de la informàtica, i hi ha també 3 nivells. Molt bé. I quan es pot matricular aquell que ho desitgi? Doncs podríem parlar de que vindria a ser una matrícula viva al llarg de tot l'any, sempre i quan aquells grups que es volgués matricular la gent no estiguessin plens. Però és obert a tothom, està obert tot l'any, el requisit sobretot és que siguin majors de 18 anys, com a escola adults que és, i res, ja llavors es parlaria de preus, de quotes, però és 30 euros anuals, o sigui que... Hi ha gent? La gent s'anima? La gent vol aprendre? I tant. De fet, la sorpresa amb les escoles d'adults és que té ganes d'aprendre, a més són titulacions, com bé ha dit la Dora,
obtenir el certificat de llengües en castellà-català, l'instrumental és com un pas previ a la primària, l'educació secundària també per obtenir l'ESO. Al final és donar sortida, no? O solucions a tota aquella gent que no ha pogut fer el camí normal, que podríem dir, dins de l'educació. I quin és el motiu o el perfil principal que us trobeu que es matricula a l'escola i que vol reiniciar els estudis? És que és molt variat. Des de, ja dic, les senyores que estan a casa i que volen saber informàtica, fins als nouvinguts que volen aprendre castellà o català, els nois que no han tingut l'oportunitat de treure's l'ESO per diferents raons i que ara, doncs, amb 18 anys, doncs, fan la darrera empenta. Els jubilats també venen amb molta voluntat i molta il·lusió i moltes ganes. És xulo, reprendre una cosa, aprendre coses noves. Moltíssim, sí. I també, doncs, ho parlàvem l'altre dia, també fem una feina social una mica, perquè venen nois, doncs, algun que és refugiat i que està en un alberg, i que venen tots tímids per voler-se formar i resulta que tenen una formació molt més molt superior a la que pensàvem i els avancem i els proposem fer l'ESO, s'emocionen, o una noia l'altre dia que va venir amb un cotxet i un bebè adormit perquè resulta que no tenia on deixar-lo i volia venir. Són coses, doncs, molt curioses i molt maques. Al cap i a la fi és voluntat. Els requisits per fer-ho, bueno, ja ho he explicat. Bàsicament és motivació, no? Totalment. Totalment. Ganes de continuar, d'aprendre i, bueno, oberts que vingui molta gent perquè és una oportunitat molt bona. Ara entenc que des de la pandèmia segurament que heu innovat en la forma de... Heu innovat o heu modificat la forma de donar les classes, no? De passar de ser presencial tot a potser feu ara un mixta, també online, no? Però quin és l'horari que es fa de formació presencial a la vostra escola, habitual? Entre setmana de dilluns a divendres, de 3 a 9, sempre oberts a demandes de l'alumnat. És a dir, és un horari de tardes amb la intenció de que sigui el màxim flexible com per tota aquella gent que treballa, que pugui incorporar-se i donar sortides, fent grups a mesura que també es van omplint, o sigui que anem fent. Molt bé. I la pandèmia per vosaltres us ha afectat perquè al final el nivell d'ingressos segurament que ha disminuït a l'escola perquè al final la gent no s'apuntava als cursos, però us ha fet canviar vosaltres els mètodes d'ensenyar, d'accelerar allò que potser teníeu en ment de fer en tot el tema de formació online i tot això? Bueno, en el meu cas, quan vam haver de fer formació online, per exemple, doncs ens van formar tots una mica també, és així, i acceleradament. A més, va ser tot un repte. Clar, quan van tancar vosaltres, continueu donant classes o veu parar totalment? Van continuar. Veu continuar i buscant la millor plataforma, provant un dia una i l'altre una altra... Jo en el meu cas no estava molt posada, vull dir, clar. Tot això et fa reciclar-te tu a casa, tu amb tu mateixa, i ja havia de ser ja, per tant, el que dic. És un aprenentatge important per tothom. Sí. Al final cada dia tots aprenem, no? Hi ha el dit aquest, no? Cada dia aprendes una cosa nova, no? Nosaltres sempre ens estem formant. Sí, perquè aquest any com amb moltes de les professions, vull dir... És un reciclatge continu. Sí. Permanent, no? Permanent. Quants professors sou allà a l'escola de Sant Feliu? Doncs som un claustre petit, però som 6 i benvinguts. O sigui que I quants alumnes acolliu? Clar, això encara falta. Depèn de la matrícula, no? Però... A més, com que tenim cada grup... Estem matriculant moltíssim encara. Potser ens feu la pregunta dins d'un temps i us diem, però ara és anar fent. I també potser per les necessitats, perquè van trobant feina, la gent que ve va trobant feina i potser després no podrà venir, vindran uns altres, és matrícula viva. Sí, i ja s'apuntarà. M'ha agradat això que has dit de matrícula viva, no? No ho havia sentit mai. No, és una... I és una forma de dir això, que vine, t'acollim quan vulguis i mai és tard per aprendre, no? Exacte, que al final és això, és una oportunitat de futur, és una sortida. Sí. Molt bé, doncs, i la gent ve amb l'empenta aquesta, no? Sí.
Sí, hi ha motivació, és que si no, no vindrien. Vull dir, no hi ha una obligació, per tant... De fet, estem ara mateix per fer una crida i de que la gent continuï animant-se com està fent. I que al final és una escola que està arreglada, no? Sí. Al final la gent no ho desconeix, potser passa pel carrer i veu escola d'adults i pensa que és una acadèmia qualsevol i no ho és. No ho és. És una escola arreglada, no?, que depèn de l'Ajuntament de Barcelona. No, d'ensenyament. D'ensenyament, Sí, de la Generalitat. Són uns títols i unes titulacions totalment vàlides i competents. Molt bé, doncs Dora, Víctor, merci per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Recordeu una mica les formes que té la gent per veure els cursos i matricular-se a la vostra escola? Doncs és tan fàcil com entrar al web. La direcció és carrer de les Tronci número 24 a l'Hospitalet de Llobregat, que és al barri de Sant Feliu, no confondre amb Sant Feliu, capital de Llobregat. I res, tant presencialment com via web poden trobar tota la informació, horaris, com molt bé dit la Dora, oferim ofertes de català, de castellà, de GES, que ve a ser el grau d'educació secundària, competència digital, que és el Compètic, i bé, oberts a tots a que s'animin, torno a repetir, carrer de les Tronci 24, a Sant Feliu, a l'Hospitalet de Llobregat. Molt bé, doncs bueno, a veure si s'apunta molta gent, això del Covid passa, us podeu treure les mascaretes, perquè entenc que donar classes amb mascareta també és un rotllo, no? Sí. I també, ahir, per exemple, teníem el David Pinyol. El David Pinyol és un actor, a més, molt d'improvisació, que sempre la Mercè col·labora fent espectacles, està fent un espectacle de l'Havana allà a la plaça del Parc de la Ciutadella, i ens deia, és molt difícil fer teatre, no?, a gent amb el públic amb mascareta, no? Però a vosaltres us passa el mateix, no? Sí. Sí, que esperem que això passi ràpid. Sí, tant que sí. I podem reprendre l'activitat normal. I res, moltes gràcies, molts ànims i a tope amb la matrícula. Que s'acabin les places. Gràcies mateix. Un fort aplaudiment i ara anem amb... Helena, ens pots anticipar? Elena, que estás en la calle, ¿eh? Estoy en la calle. A 2 metros de aquí, ¿eh? Sí. Bueno, ahora vamos a tener un petit tastet de belly dancer, de dansa del ventre, dansa oriental, però que és una miqueta més mix amb Bollywood, no? Té una miqueta de... Shirin, ens pots... No és Bollywood, és dansa oriental, egípcia. El que passa que té un toc una mica pop, no? Sí, avui farem un xavi modern, una mica pop egipci, i també un tabla solo, un solo de percussió. Doncs espera que et vegin, posa't de cara al públic. La Shirin Belly Dancer la teniu a Instagram, la podeu seguir a Instagram, però també a través de la plataforma del Meetup i a l'associació de dansa d'artesans. Ella ofereix classes de dansa del ventre, dansa oriental i també espectacles de tota mena, events particulars per la gent que vulgui tenir un event amb algun moment important de la seva vida, una boda, un convit, etc. Oi que sí? Sí, també la pàgina web, Shirin Belly Dancer. Shirin Belly Dancer és la seva pàgina web. Tot això ho tindreu a la descripció del vídeo quan el pengem al YouTube de Set de Ràdio. Doncs moltes gràcies. Per on començareu? Les alumnes són les que veurem aquí amb tu? Sí, estarem totes juntes. Ara serà la sorpresa. Tenim la Montse. Sí, la Montse, la Ainhoa i Paulín. Doncs moltes gràcies, Paulín, Montse, Ainhoa, i anem a veure aquest meravellós espectacle. يا فلوس عليتي فوت نفوس على بعض بينا بندوس يحرق صنفك وطير عالم خايبة وحشاني كلمة يا ضايع اللي يحبنا في اللحن نحبه طول الحياة والبقاء عمره ما كان للأقوى البقاء دايما للأوفى بولسي برودكشن محطوط والقلب شايل بيموت من نومي بقى مخضوض دي الناس فاكراني مبسوط وغريبة مخبوط متلخبط مش مظبوط انا تايه مش موجود روحي مستنية الموت يقبضها السلامات على ناس عملوني اخوات سكنوا عقلي بروايات حبكوا كان من البدايات مصلحة تقدير ما بقاش موجود تقدير كلها سحبة السكاكين عيش
عشرتكو كانت لي كمين يا ناس خاينة. تعبان موجوع في عيوني دموع شايل ورادي، بشرب في سموم دخان بالكم داخل اعصابي، في مرايتي بكون واقف مسؤول من اللي قصادي، زعلان على العمر اللي انا ضيعته معاكوا على الفاضي. نسيتوني بكلامكم جرحتوني، طب شكرا شرفتوني، ادوني ظهركم ونسوني يا ملايكة خاينين بجحين ما بتتكسفوش، في المجدع ما خبطتوش، ومهما هتلبسوا في وشوش زي لما دايما اتوبيس الجدع انا بقى مقلوب، علشان سوا ومعبوب ركبه مش على المظبوط ولا على الابيض، صفين ما كانوش خالص صفين، كانوا بفة من التعبين، يحرق صنفك وطين عالم خايبة. طمن عليك يا اللي اتغيرت وقلت وقتها، من يوم ما قابلتك شفت في عينك انك بيان، كل لما اصفالك الاقي في ظهري خيانة وبتاع، اتاريني مغفل كنت انا شاري وانا المتباع. وهتفضل انت يما احن قلب عليا برغم كل اللي شفته من اللي حواليا، وحشتيني يا مايا وحشاني كلمة يا ضنايا، انا تعبان من جوايا، الدنيا ما عندها معايا وسحلاني، ما بخونش لكن يا ما بتخان، في طريقي بشوف اندال، لاغين بند السلكان ناس مؤذية، يا فلوس عليتي فوت نفوس، على بعض بينا بندوس، سلكي بيحكموا اراجوز بتاع فكة، جارفين ما معلتوا مش باينين، مش هديكم تقدير، طول عمركم ناس وحشين وشوش خدعة. بولسي برودكشن. دولة فيصل يا زميلي بتكد دايما رجالة، شارع المستقبل على أقصى سكاكين وقتالة، لو جاي في مشاكل تتاكل وتموت يا سهالة، ده محمد جابر أقسامه طالعة في مقالة، وليد اللي سمديكوا عيار ورفع شعار الأقسام، مرحب لو جيتوا في حوار استناكوا، جعفر قتيل على أي تقيل، أحمد مانا التقدير، من يومه جدع واصل حازم زوما، خطاب معروف بالقطر قلمي بتاع مكسار، ده غباشي والجنة لمهم بيعور، برودكشن في التوزيع دايما وياه بيزيع، كينج الحلا في التسميع زعبلاوي، مافيا اخواتي غزالة والمصري، بصمتهم دايما حصري، واصلين في الشارع المصري والميديا، الرئيس فيصل العبد إدارة، ده إدارة على أي إدارة، أبو زينيا العبد العبد المتصيد، المونتاج أحمد حاتم مع بندة، من غير ولا واسطة وسندة، رزق إسلام إخواتي يا عم أنت. بولسي برودكشن.
Moltes gràcies a Shirin Belly Dancer, que la podeu trobar a la plataforma de Meetup, a Danza del Vientre, Danza Oriental, al Facebook, la podeu seguir a Instagram i qui tingui ganes ja pot anar a aprendre dansa oriental. Moltes gràcies. Això és molt Un aplaudiment. Això és molt complicat, Sí, bastant complicat. A mi em falten ossos o músculs aquí per fer tot el que han fet, ¿Cómo te quedas, Bueno, me quedo que eso no lo voy a hacer en mi vida, Eso Yo, es complicado. a ver, si nos dan 5 eurillos, yo por mí salimos a hacerlo ahora nosotros. No. En plan versión cutre, ¿no? Si Jo quieres. no. Massa complicat el que han fet aquesta gent Efectivament. del ball, que jo pensava que era Bollywood i no lo és. Sí, és una confusió que jo crec que tothom... O sigui, quan penses en Bollywood penses en aquestes escenes, Sí, no? sí. De balls allà. Sí, totalment. I ara, bueno, estem esperant per fer una entrevista a la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, que estem esperant que vingui. I, no sé, estem fent un llamament. La Remei de l'associació, no sé si està per aquí, fem un llamamiento. ¿Alguien conoce una Remei? ¿Alguien ha visto...? Claro. Hem de dir que aquí a les Rambles ja heu d'agafar bé el bolso. Sí, heu d'anar molt en compte amb els telèfons, amb les vostres pertenences, perquè hi ha molta persona incívica suelta. Què és el que ha passat exactament? Doncs què ha passat? Que he enviat la meva ubicació i he posat el meu telèfon al bolso i ja no l'he vist més a voler. Bueno, Barcelona, no? Benvingudes al centre de Barcelona. Sí. Espereu-se un moment, que he de donar-li les pertenences a les noies. Molt bé. Bueno, doncs, Miguel, ya está. Esto es la última mañana aquí en las Ramblas. Efectivamente. Y ya aquí acabamos otro Radio Associat. Ha sido, la verdad que para mí ha sido maravilloso este año. Primer año aquí, lo he disfrutado un montón. Ha sido breve pero intenso, ¿no? Como todo en esta vida tiene que ser. Y la verdad que me gustaría mucho venir el año que viene también, ¿no? Sí. A ver qué tal sí. si se repite. Sí. Esto se repite cada año. Y de hecho ya nos están diciendo desde producción. Por cierto, hoy en producción tenemos a Miki y tenemos a Uriol, que tiene unas ganas de coger vacaciones increíbles. Y sí, Uriol, estamos todavía en septiembre, o sea que... Uri, estàs ja rebentadíssim. I hem de també agrair a una persona que està coordinant tot això també i forma part de Torre Llossana, que és el Joan, que el Joan es mereix un fort aplaudiment. I el Joan està de Rodamont per diverses entitats, ha passat per la Fontana, avui està al meu barri, avui està a la Farinera del Clot, fent coses. I no sé si tindrem l'oportunitat, Oriol, de poder parlar amb ell per telèfon, fer-li una enganxada bona al Joan per tancar la programació d'avui des d'aquí, des de les Rambles. I acabarem el Ràdio Associat d'avui sense entendre els signes que ens fa el Carlos, Vale. Eso requiere traducción. Vinga, va. Anem a veure si podem tenir el Joan aquí i fem una connexió per telèfon així amb l'altaveu improvisada. Per la gent nova, qui és el Joan? El Joan, per la gent jove. Per la Nova, gent nova. sí. Nova i jove. Bueno, nova i jove, per sí, tota la gent. En aquest cas, sí. Bé, podem recordar que tindrem a la tarda és veritat, aquí a les Rambles, per qui tingui ganes de venir a escoltar la ràdio en directe durant les festes de la Mercè, aquí a Ràdio Rambles, a la tarda, amb qui comptarem, Sergio? Doncs comptarem amb una associació que és repetidora d'aquí de la Ràdio Associat i que és l'Associació de Pacientes i Familiares de Càncer Renal. I som del barri. Sí. I després també ve Alcer. El què? Alcer, no sé qui és. És un altre... Tenim el Joan en directe? Vinga, Joan. Joan, en directe. Hola, Buenos días. Joan. La tecnologia ens acosta. Joan, ens escoltes?
Miqui, porta. Què passa, Joan? Com estàs? Hola, Radio Sociat. Aquí t'estan... Espera, una cosa. Vaig a treure el plàstic del micro. Sento bé, Sergio? Molt bé. Aquí estàs en directe. T'està escoltant tota la gent que està passant per les Rambles. I sí, i teníem ganes de que fossis present. Avui estàs al meu barri, Estàs al Clot, Bon barri, Bon barri, molt bon barri. Estaven bé, això? Molt bé, molt bé. Bueno, nosaltres si us ho esteu passant fent ràdio, feliços. I tu què tal, per allà? Què esteu fent ara? Estem a la Farinera, doncs molt bé. Tenim una entitat que està fent assessorament jurídic. Sí? I després tenim a la gent d'Aster, que ha instal·lat 5 telescopis. Sí. I han triomfat, perquè està tothom intentant mirar, per fer una mica d'observació solar. Sí. I estan amb els 5 telescopis tothom mirant el sol amb filtres, òbviament. I després a la tercera planta de la Farinera tenim un taller de glossa i rumba amb la plataforma per la llengua. Ostres, el dia d'avui està mogudet, Sí, superguai. Que guai. Escolta, jo volia donar-vos les gràcies a totes les ràdios, a Ràdio Ferró, a Ràdio del Clot, a Ràdio Ciutat Vella, a Boca Ràdio, Set de Ràdio, a Ona Sant i a Ràdio Tini Jove, per les no sé quantes mil hores de ràdio en directe que heu fet aquest associat i que heu fet tots els altres anys. Joan, també la cosa aquesta no seria possible sense la vostra col·laboració i sempre amb aquesta bona col·laboració, cooperació, no? I l'amistat que ja des de fa anys fem aquí al Ràdio Associat. Des de Torrejosana i Quevo i l'Associat, per això estem, diguéssim. Però vosaltres, molt guai aquesta feina de ràdio directe que feu des del carrer i dèieu que a Torrejosana us ha de pagar un sofà a totes les ràdios i jo em sumo. Una paella! Diu en Miqui una paella o tenim pendent d'anar a una casa regional que han vingut i ja han fet negocis amb l'Enrique, També. Bueno, que vagi molt bé, no et cansis massa i digues a la gent d'allà que et cuidi, Igualment, guapos. Escolta, crec que l'Oriol també hauria d'agafar el micro en algun moment. Sí, l'Oriol... El tio segur que s'escapa. Sí, l'Oriol està fent aquí com que no vol, però tranquil, que ja l'enganyarem. Enganxeu-lo. Sí, ara l'enganxem. Merci, Joan. Adéu. Vinga, una abraçada, cuida't. Adéu. Gràcies, Joan, per la teva tasca, que cada any, un any més, i junt amb l'Oriol i l'altra gent de l'equip que no estan aquí fent la tècnica també, Carles i companyia, Miqui, etc. Perdoneu si no dic tots els noms perquè no me'ls sé. I la noia que està aquí amb les càmeres també, doncs sense ells no seria possible aquesta intervenció nostra a les Rambles de Barcelona. Bé, doncs ara tenim una convidada molt especial que també ve de part de Set de Ràdio i és la Mercedes Collantes Vallejo. La Mercedes Collantes Vallejo és una professional cofundadora de la Fundació Vallejo i Asociados. A més, és psicòloga clínica, psicoanalista, coacher, també pinta, oi que sí? Durant 40 anys. Durant 40 anys pinta, I a més, és una persona que ha desenvolupat la seva tasca en el món empresarial, en el món dels caçatalents, en el món de les formacions a alts executius, per buscar habilitats amb lideratge. Tu mateixa ens ho expliques millor. Per un costat, agrair a tot l'equip d'aquesta ràdio per convidar-me a aquesta petita entrevista. En primer lloc, jo soc una persona que ha desenvolupat la meva feina principalment en l'àrea de headhunting quan vaig començar l'any 87, fins fa poc. Dic fins fa poc perquè ja els últims 2-3 anys he deixat una mica el que és la recerca de directius i comandaments intermedis
per enfocar cada vegada més la posició com a assessora externa a companyies i com a mentora a executius. Aquestes són les dues línies que estic desenvolupant. A part d'això, soc professora universitària, tant en la universitat com a escoles de negocis, per exemple, la Salle Bonanova, ESADE, EADA, etc. És a dir, la formació sempre m'ha agradat, però no com una principal tasca meva, no? Sinó com una part de la meva feina. L'altra part, com deia abans, és una part més de lo que és mentoritzar a persones que volen desenvolupar, identificar primer i després desenvolupar una sèrie d'habilitats que nosaltres anomenem soft skills. Per exemple, prendre decisions, per exemple, com conduir un equip al rendiment, com per exemple com avui dia es parla tant de resiliència, no? Com tolerar la frustració. I això és el que nosaltres, a través de diferents eines, o el que en aquest cas jo mateixa, desenvolupo i optimizo amb aquests professionals a través de tallers, a través de webinars, a través de formació presencial, etc. Això és principal. Quan a la universitat hi ha dues branques. La branca més d'habilitats, com deia abans també, com optimitzar les habilitats personals, és a dir, enfocat completament al professional. Quan dic professional refereixo sempre a home i dona, per suposat. I per altra part, el que és l'RSC, la responsabilitat social corporativa, que avui tots sabem que és una implicació que tenen les companyies, ja no parlem ara de persones, sinó companyies en comprometre's amb el medi ambient i amb la sostenibilitat. Hi ha un compromís a l'any 2030 i un altre al 2050 a través de 17 ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, per exemple, salut, per exemple, emissió de carbó, per exemple, cadascú té un objectiu important. I amb aquesta assignatura que et dèiem, la RSC, que es diu, o la RCE, Responsabilitat Social Empresarial, es diu de la mateixa manera, jo també he donat formació als alumnes. Per què? Perquè ells, en el cas que estiguin desenvolupant una tasca dins del Departament de Recursos Humans o dins del Departament de Formació o RSC, sàpiguen quines polítiques han de desenvolupar per poder portar a terme millorar el nostre ambient. Això bàsicament és els dos objectius adreçat a la companyia i adreçat als professionals. No sé si vols saber preguntes, perquè si jo començo a parlar no paro mai. Jo tenia una, de fet. Entenc que més o menys estàs en el món del coaching, no, llavors? Bueno, no, el coaching, el mentoring, el que és la part de consultoria, bàsicament més consultoria que coaching. Vale, bueno, i quines són les qualitats més importants en aquest món? En quin moment? Perquè és molt diferent les qualitats del 2021 que les de fa 10 anys. Sí, o sigui, si no t'hagués preguntat fa 10 anys també, no? Han canviat bastant. A ell li interessen les dels 2021. Jo fa 10 anys potser tenia 14 anys i estava més preocupat de jugar a futbol al carrer que estar aquí. Però en quin lloc et pots posar? En el lloc de l'empleat o en l'empleador? En el teu lloc. O sigui, vull que m'expliquis quines són les qualitats que tu vols... A veure, si jo estic entrenant a un directiu o a un empresari, hi ha una part important que és l'engagement, que es diu, és una part anglesa que és l'enganxe dins de l'organització, és a dir, traduït, implicar aquesta persona amb els compromisos de la companyia, que senti, i és més emocional molt sovint, que senti que forma part d'aquella companyia i que està enganxada a aquella companyia amb els seus objectius. Això és l'objectiu també de poder conèixer el líder o a l'empresari, que és el que ha de fer i com per als seus equips. Per part de les persones, dels empleats, hi ha una part, que estic parlant de comandaments intermedis i directius, també, per suposat, de personal de base, però és la resiliència. La resiliència, abans parlaven tolerància a la frustració, però la resiliència és més que això. És quan estàs a baix de tot, que no pots més, veus quines sortides pots tenir i formar part i identificar els diferents elements que et poden ajudar a sortir d'aquest enfons, d'aquest agujero en català, forat. És més enllà de tolerar la frustració, és la resiliència i per suposat també és el que és l'esperit positiu, aquesta forma part també.
perquè treballar a distància o en llocs híbrids és molt complicat, perquè la soledat forma part del dia a dia de la persona i hi ha persones que poden treballar amb soledat sense cap problema, però hi ha persones que no, que és molt difícil no trobar, no veure, no parlar presencialment amb altre, no? És a dir, gestionar la soledat és molt important també. Moltes gràcies. A veure, Mercè Collantes, com a dona emprenedora, es queda també aquí amb nosaltres, amb les següents convidades que tenim ara, que venen a parlar de les dinàmiques de la violència de gènere. Són de la plataforma en contra de les violències de gènere. Ara entraran aquí amb nosaltres, les presentarem i ens faran una breu explicació, una explicació que és bastant interessant, ja que ens parlen de tot el que és violència, que habitualment nosaltres tenim molt normalitzat, com si fos una cosa habitual, quan en el fons realment hi ha situacions que no són normals, no són habituals i que s'han de tipificar com a violència masclista. Benvingudes i endavant. Ho tenim tot a punt. Les entitats on fire. Les activitats preparades. Els equipaments oberts. La ràdio activada. Només hi faltes tu. Sintonitza Ràdio Associat, l'altaveu de les associacions de Barcelona a la Festa de l'Associat. Doncs aquí tenim a Remei Sáez, que és membre de la plataforma de les associacions en contra de la violència masclista. Si ho dic malament, ara m'ho corregeixes. I dues voluntàries, la Mar Soriano i la Sara Jamin, que parlaran junt amb la Remei de totes aquestes situacions, de totes aquestes vegades que tots normalitzem situacions, accions, actituds, verbalitzacions, que en realitat són des de diferents graus actes de violència masclista. Benvingudes. Hola, bon dia, moltes gràcies. Soc la Remei Sáez, directora de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere. I estem aquí avui gràcies a l'Associat i a les festes de la Mercè per parlar una miqueta de què és això de violència masclista. Amb mi hi ha la Mar i la Sara, que són voluntàries de l'entitat, que fan una tasca molt útil i molt necessària, entre d'altres, difondre què és això de la violència masclista. Nosaltres pensem que és un fet estructural i que té múltiples causes i que és molt freqüent. Se li resta importància, sobretot, si no hi ha agressions físiques i es continua considerant... Es continua considerant que és un problema que forma part de la intimitat de la parella. No es veu com una qüestió d'estructura i col·lectiva. Com totes tenim un paper per detectar i combatre aquesta violència masclista. I com ho fem? Què podem fer? Doncs tenim recursos i manquen molts recursos i passa aquest canvi també per un canvi social profund, que tota la ciutadania, homes i dones, també puguem tenir informació. Per tant, a la plataforma treballem amb diferents línies d'incidència i una d'elles és la sensibilització i és poder explicar a tota la ciutadania què és això de les violències masclistes i quines són les situacions que podem identificar a la nostra quotidianitat. Bé, una d'aquestes violències que trobem a la nostra quotidianitat són els micromasclismes, que crec que és important assenyalar que quan parlem de micro no és que siguin coses petites de poca importància, sinó que parlem, com va dir la Remei, de violències invisibles. Invisibles perquè la societat les accepta, les normalitza, perquè són part de la nostra cultura, de la nostra sociabilització, de la nostra educació, del nostre dia a dia, d'allò que veiem a la televisió, a les pel·lícules, allò que escoltem a la ràdio també, i que normalitza situacions, comentaris, acudits, en general actituds
que són masclistes i que perquè estan normalitzades, acceptades, ens costa identificar. Fins i tot a mi, que porto temps dintre del moviment feminista, a vegades també em costa identificar aquest tipus de violències. I ha sigut després d'un treball de construcció, de parlar amb altres dones, de poder aprendre a identificar aquest tipus de violències que son cotidianas al nuestro día a día, ¿no? Y por ejemplo, para hacernos una idea un poquito, podemos hablar del iceberg de las violencias, que hablamos de violencias pequeñas, invisibilizadas, pero son las que no se ven en el iceberg. La punta del iceberg sería la violencia física, los feminicidios, los golpes, pero como ha dicho mi compañera, son cosas más pequeñas que son normalizadas hoy en día, como las bromas sexistas, de las cuales una mayoría de la sociedad se ríe todavía, el mansplaining, es decir, que te expliquen cosas por ser mujer, porque se insinúa que no los tienes entendido, no los tienes claro, el lenguaje sexista, las publicidades, que forman parte también de la violencia digital, etc. Y son violencias sutiles que sí pasan normalizadas, y como ha dicho, es difícil de identificarla aún estando dentro del movimiento, y pienso que hay que hablarlo entre mujeres, y después de cierto tiempo de compartir y hablar, nos damos cuenta que son violencias que existen y que al identificar y al nombrarlas ya la podemos identificar y saber, darnos cuenta que son violencias que sufrimos cada día. Por eso yo pienso que hace falta compartir, hablar tanto en la sociedad, pero también entre mujeres, para darnos cuenta y aceptar que estamos sufriendo de violencia machista invisibilitzada i normalitzada. Sara, en tant que dones joves que sou, en quines situacions us trobeu aquestes violències invisibles? Quines situacions podríeu anomenar? Doncs aquest tipus de situacions crec que és important assenyalar que no només es donen a l'àmbit de la parella, sinó que a la universitat, a l'escola, quan anem pel carrer, quan anem a comprar, quan estem a la feina, en qualsevol àmbit, perquè aquestes són violències que atravessen a la societat, no? I que estan impregnades en la nostra cultura, a tot, en tot. I, per exemple, jo crec que és important assenyalar, si hi ha alguna dona jove que ens està escoltant ara i que creu o pensa, ostres, jo no sé identificar aquestes violències. Jo fa 2 anys tampoc sabia identificar, és a dir, ara miro enrere, penso en situacions que m'han passat i ara les identifico com a violències i penso, ostres, m'hagués agradat en aquell moment saber identificar, poder parlar-ho amb una altra persona, perquè ara són coses que m'emporto a l'esquena, no? I que m'han passat i que ara puc identificar però en aquell moment no. O inclús, per exemple, coses que ens puguin semblar senzilles com estar veient una pel·lícula que jo havia vist fa 4 anys i que ara la veig i penso, ostres, jo he estat acceptant certes actituds, certs comentaris, certes situacions o imatges que no hauria d'acceptar, que no hauríem de normalitzar i que, doncs, sí, clarament estan normalitzades i invisibilitzades. Para mí una violencia que podría identificar, es el hecho, de la violencia en la calle, el hecho de que tenga que pensar cómo me voy a vestir antes de salir, si puedo regresar sola, si tengo que avisar a alguien, tener siempre el teléfono conmigo pendiente porque me puede pasar cualquier cosa y tengo que avisar a alguien, no beber mucho, no moverme de esta forma en discoteca porque me puede pasar cualquier cosa. Y esas son cosas que solo tienen que pensar las mujeres, porque a ninguno amigo mío le he preguntado si había llegado bien, si no estaba demasiado borracho para regresar solo a casa. Y son violencias que tenemos internalizada en nuestra cabeza, però són violència. Que també, per exemple, jo segueixo algunes dones que tenen comptes a Instagram amb bastants seguidors i seguidores i elles també han compartit i comencen a compartir moltes d'aquestes violències que farà uns anys no identificàvem i que cada cop més s'estan identificant i hem de continuar
posant sobre la taula, hem de continuar parlant sobre aquestes situacions, sobre que a l'estiu les dones haguem d'anar més amb cuidado per si anem vestides d'una forma o d'una altra, haguem de pensar, no? Com diu la Sara, què ens posem abans de sortir de casa, o acceptar, per exemple, que a la universitat els professors facin comentaris que no han de ser perquè són violència i que, com tenen una posició de superioritat, no puguem dir res, no puguem respondre. Han d'haver recursos, han d'existir recursos tant a la universitat, a l'escola, en la societat, que ens permetin posar aquestes violències sobre la taula, parlar-ne d'elles, identificar-les i erradicar-les, òbviament. És una miqueta què podem fer, no?, davant d'aquesta situació, perquè estem parlant de situacions micro, perquè la màxima expressió és la mort, no? Hi ha dones que acaben morint per violència masclista. En aquest any, del 2021, a l'estat espanyol han mort 62 dones, el 83 l'any 2020 i 105 l'any 2019. O sigui, més d'un centenar anualment estan morint, no?, de dones. Per tant, per no arribar a aquesta màxima expressió, què és el que podem fer, no? Quines coses podem fer? Existeixen les entitats socials que fan atenció a les dones, sobretot quan una dona està patint una violència més explícita, que és la física o la psicològica, necessita un assessorament i un acompanyament psicològic i jurídic, sobretot, no? Entendre-la, acompanyar-la, fer-la sentir que no està sola i oferir-li els recursos necessaris perquè repari la situació i pugui ser feliç i viure una vida digna, no? A part de les entitats socials, hi ha els recursos municipals, no? I sobretot, si trobem una situació de violència, hi ha telèfons en els que podem trucar al 900 900 120, és el telèfon d'atenció a les dones que estan patint violència. El 060, no? El 061? El 061 i després hi ha telèfons de WhatsApp, no? Que és el 682 916 163, que són directament amb els Mossos d'Esquadra. Puc afegir una petita qüestió? A més de tots aquests recursos públics que hi ha a l'abast de totes les dones, podríem afegir, a més, perquè se sentin una mica més empoderades, coses que poden fer elles pel seu compte, com per exemple, tota una sèrie de mesures, que segur que les parleu vosaltres a l'associació, mesures per no sentir-se tan desprotegides, de precaució, etc. O fins i tot coses com aprendre una mica de defensa personal. Exactament, es tracta de millorar l'apoderament d'aquesta dona, no? Aprendre defensa personal per sentir-se més segura és una de les coses que pot fer. Parlar, ser escoltada, sense judici. Sobretot no amagar-se, moltes vegades no ho expliquis, no ho has d'explicar, tothom ha de saber. Exactament. Perquè a vegades aquesta educació sexista que ens han inculcat ens fa que siguem nosaltres mateixes les nostres pròpies enemigues i ens convencem de que no, això no era tan greu, no ho parlaré perquè faré el ridícul. No, és que això no ha sigut per tant. No, si t'ha molestat, si t'has sentit incòmode, si creus que és una situació... Parla-ho, comparteix, posa-ho sobre la taula i no permetis que ningú et digui que és una cosa petita o era només una broma. No era només una broma, és una violència i a més en un cercle de violències que va fins a l'expressió màxima que és el feminicidi. Sí, volia fer un petit incís, no?, en això que esteu dient que és molt important, i és el fet de que moltes vegades les dones que estan vivint situacions de maltractament de tots els graus, des de grau més senzill a grau més extrem, moltes vegades es troben, fins i tot quan van a institucions o a comissaries o a llocs, amb persones que de vegades també, degut a que estem tots en una cultura, revictimitzen a la dona, no? Ui, això no hi ha per tant, o pot haver-hi algun tipus de... com hem llegit desgraciadament, malauradament a les notícies, no?, d'alguns llocs que alguna persona no se li ha fet cas o s'ha banalitzat, no? Llavors, això també fa que moltes de les dones que estan en aquestes situacions a la propera ja no s'atreveixin a dir res, no? Això també ho han de tenir molt clar, que és important que continuïn insistint i que continuïn reivindicant el seu dret a ser escoltades i a ser respectades. És molt important això que estàs dient, que les dones puguin això, no?, de promoure la seva defensa, però no només les dones que estan patint violència, sinó la societat sencera i sobretot els responsables, no?, que és la violència institucional. Les institucions s'han de fer càrrec, no? Quan
quan hi havia ETA en aquest país i moria una persona en mans d'ETA, hi havia un atemptat, el govern es feia càrrec. Anava a l'enterrament i donava la cara. Les dones moren per violència masclista i el govern no fa res. És molt important que la institució es faci càrrec d'aquesta situació tan greu, no? I nosaltres des de la plataforma impulsem una activitat que és el Fòrum contra les Violències de Gènere, que aquest any és el 17è fòrum, que precisament el tema és aquest, la violència institucional. I el celebrem el 4, 5 i 6 de novembre. 4, 5 i 6 de novembre? A l'Espai Bon Maison i a l'edifici de Comissions Obreres, presencial i en streaming. Tornem a repetir per la gent que li interessi aquesta qüestió tan capital de la nostra societat. A l'Espai Bon Maison, aquí tenim aquests petits flyers, el Fòrum contra la Violència Institucional, sense les ulleres, Feminismes, lluita i acció. Perfecte. Violència institucional és el lema d'aquest 17è fòrum que celebrarem el 4, 5 i 6 de novembre. Molt bé. És un fòrum que es construeix amb les entitats de base de la plataforma, que debatrem des de la violència vicària, que és tan important també perquè les criatures queden molt desemparades, no?, per la mala relació entre el pare i la mare, i és molt greu per la societat tenir criatures així, no? Per tant, també debatrem sobre aquesta violència institucional. Sí, i m'imagino també que per debatre sobre aquesta violència institucional, també alhora, ja que sembla com una maquinària molt gran, no? La justícia que no es pot canviar i hem d'estar aquí batallant, esperant, aguantant, amb paciència. Potser és important també promoure petites mesures urgents com, doncs, qüestions d'autodefensa, no? Que una persona no li puguin posar una multa per portar un spray de pebre al bolso, per exemple, no? Doncs lluitem perquè sigui legal portar un spray de pebre, o lluitem per coses que siguin pràctiques, no? Perquè, clar, mentre tota aquesta gran institució, cultura patriarcal canvia, potser ja no hi som. Respecte d'això, també és molt important que no carreguem a la dona en la responsabilitat totalment. No, és que has d'anar amb cuidado. Has d'anar amb cuidado perquè tu ets una dona, no? No, jo no vull anar amb cuidado. Jo vull viure una vida lliure de violència, no? Jo no vull haver d'anar pel carrer amb l'esprai preparat. No vull, no és desitjable, però això seria en un món ideal, no? Òbviament, no? Sí, anem a posar tots els recursos que hi hagi per protegir-nos, no? I perquè aquestes violències no succeeixin, però és que també anem a posar el focus en que no se'ns carregui a nosaltres, avisar les nostres amigues, no? Que hem arribat a casa, estar mirant enrere constantment. Responsabilitzem a qui és responsable d'aquesta violència, a l'agressor, no? No, i una mica també posar, els mitjans de comunicació, la perversa comunicació en la qual una dona mora a mar de les seves parelles, o sigui, es veu que la parella li posa les mans a sobre i mora sola, no? Vull dir, clar, tota aquesta perversitat del sistema, no? I inclús, doncs, que sembla que es posa el focus en si la dona havia denunciat o no, si anava sola, tota aquesta perversitat, però clar, això són coses que s'ha de canviar des de diversos fronts, ja des del sistema educatiu, fer una coeducació que no sigui només el nen planxa i renta els plats. No és només això la coeducació, no? És una cosa molt més profunda, però clar, a més també qüestions ràpides, és a dir, sí, estem en el món que estem, les dones no haurien de ser les que s'han de protegir, haurien de ser els homes o els agressors, no només homes, que no haurien d'agredir, però com que això és un món utòpic, doncs busquem mesures ràpides, no? És com el que és periodista en un país on estan perseguits i té perill, no? Exigim també que les professionals es puguin formar, perquè moltes vegades una treballadora social ni en la carrera ni en el seu fer se l'ha format o en sap i rep persones que estan patint violència masclista i ha de saber atendre-les. Per tant, cal formació, calen recursos, cal que el circuit funcioni de veritat, i per tot això pensem que cal un canvi institucional per fer front a aquestes macrocoses que es convertiran en micro més endavant, però cal aquest canvi més gran. I evidentment cal aquest canvi i calen dones a favor de dones i a costat de dones, i totes les dones de totes les edats i en totes les situacions que ens estan escoltant,
si volguessin ser voluntàries d'alguna de les vostres organitzacions, que evidentment en falten, on haurien d'adreçar-se? Doncs nosaltres tenim una cartera de persones voluntàries a la plataforma que poden fer diferents tasques. No? Tenim un projecte comunitari molt interessant que es diu Teixim Barris, que farem unes accions el 27 de novembre als mercats de Barcelona, on podrien participar aquestes voluntàries. En aquest fòrum contra les violències de gènere necessitem moltes mans, també persones voluntàries. Després tenim un grup de mentores que acompanyen a noies joves. Bé, i diferents tasques, perquè bàsicament el que fem és mobilitzar-nos al carrer i també fem tot de programes de prevenció des de la coeducació als centres educatius i allà també cal de vegades fer alguna tasca voluntària. Així que tenim un gran ventall. Si alguna persona vol ser voluntària, es pot fer-se voluntària des de la web de l'entitat, Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, i allà trobarà com fer-se voluntària. Com la Mari i la Sara, que ho són. Sí, i crec que també és important que recordem, ara estàvem parlant, ara abans esperant, que no estem soles, que hi ha moltes dones, ¿no? Comentaba Sara que estaba en una trobada y hablasteis un poco y te das cuenta, ¿no? De que no estás sola. Que cada vez más hay más mujeres que se dan cuenta, que entran en movimiento, que entran en esos espacios de compartir. Y yo pienso que también esos espacios seguros de mujeres son bien importantes para ayudar a la sensibilización. Un espai on les dones se senten segures, seran cregudes, seran respectades i no seran revictimitzades, que això és molt important a l'hora d'aconseguir l'empoderament de la dona en aquestes situacions de risc. Exactament. L'aïllament no ajuda gaire. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a explicar-nos tot això. Tant de bo cada vegada que heu de venir només per fer un recordatori perquè tot això s'hagi anat pogut suavitzant fins que desapareixi, perquè visquem en una societat més justa, més igualitària, amb més respecte, més lliure i més feliç. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. I us esperem, si fem la propera edició, que segur que la farem, doncs aquí a l'Associat. Moltíssimes gràcies per la vostra participació. Gràcies a vosaltres. Recordeu quan les associacions sortien al carrer per la Mercè i omplien la plaça Catalunya d'activitats i descobertes? Recordeu les ràdios associatives donant veu a tothom i fins i tot van entrevistar la Colau? La pandèmia ho ha canviat tot. Res tornarà a ser com abans. Ei, Pavo, sóc la veu en off de la festa de l'Associat. Potser no estarà com abans, però l'esperit continua. 3 dies intensos per retrobar-nos amb la participació, la comunitat, la diversitat i l'organització col·lectiva. 3 dies intensos per retrobar-nos amb les associacions de Barcelona des de Ràdio Associat. Serà diferent, però com sempre. Jo ja m'entenc. Sintonitzes Ràdio Associat, l'altaveu de les associacions de Barcelona. Ho tenim tot a punt. Les entitats on fire. Les activitats preparades. Els equipaments oberts. La ràdio activada. Només hi faltes tu. Sintonitza Ràdio Associat, l'altaveu de les associacions de Barcelona a la festa de l'Associat.